Aquest cap de setmana els barcelonins pugen vint amunt en un repte esportiu, però sobretot solidari. Els 7 turons de la ciutat es converteixen en 7 projectes solidaris. La Barcelona Magic Line és una caminada solidària organitzada per Sant Joan de Déu que vol sensibilitzar i recollir fons per a les persones més vulnerables. Els equips inscrits, a més de recórrer la distància que desitgin, es comprometen a aconseguir una quantitat econòmica. En l'edició anterior, 350 equips, formats per 5.700 persones, van recaptar més de 130.000 euros. La dansa i la creació audiovisual s'uneixen al Festival IDEENA, un espai de diàleg entre disciplines que busca estimular els sentits. El Mercat de les Flors és l'escenari de la 5ª edició del festival que porta de nou a Barcelona una selecció d'obres nacionals i internacionals de dansa que creen nous entorns visuals i sonors gràcies a la tecnologia. El programa, pensat per a tot tipus de públic, inclou activitats i debats amb els artistes. I encara no oblidem la dansa, perquè l'energia dels Brothers Bros aterra el Coliseum en un espectacle que conté elements de concert i de comèdia. Dos germans, dues germanes i dos b-boys ballen i animen el públic amb l'ajuda de dos músics. En aquest espectacle, marcat pels duos, la música és en directe i les coreografies de funk i hip-hop es mesclen amb gags humorístics. Després de triomfar a les Balears i arreu de Catalunya, torna a Barcelona l'obra Acurà, reconeguda com a millor text de teatre català. Toni Gomila reflexiona sobre la identitat col·lectiva dels pobles en un espectacle que ja ha recollit una desena de premis, entre ells la menció especial del Premi Ciutat de Barcelona. Més de 30.000 espectadors han presenciat aquest monòleg que parla de les petites coses per descobrir que són universals. Hi ha moltes propostes a fer. Feu-ne una bona tria i gaudiu del cap de setmana.